punes. Diguéssim que això és una etiqueta que es posa com si es pogués ser en ciència anti, des d'aquest punt de vista global. És a dir, en ciència tu no pots ser, no té cap sentit ser antiantibiòtic, antivacuna, antirreal. El que té sentit és analitzar de cada intervenció mèdica